Hola, bona tarda. Benvingudes, benvinguts a l'acte d'entrega dels Premis Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili als millors treballs de recerca de batxillerat i de cicles formatius de grau superior. A continuació, el president del Consell Social, en Joan Pedrerol i Gallego, us dirigirà unes paraules. Joan. Bé, hola, bona tarda a tothom. Benvinguts, com comentava el secretari, a aquest lliurament que farem de premis del Consell Social els millors treballs de recerca de batxillerat i cicles formatius de grau superior que han realitzat tot un d'estudiants de secundària amb el seu darrer any abans de venir a la universitat. I dins d'aquests premis hi ha un premi addicional que també entregarem avui, que és el premi als estudis de gènere i de dona, que és a Maria Elena Maseras. Abans de donar-vos quatre dades de com ha sigut aquest any els premis, quantes s'han presentat, els diferents instituts que han vingut, etc., tot això, sí que vull agrair la presència avui aquí entre nosaltres del president de la Diputació, alcalde de Vilaseca, que també és membre del ple del Consell Social, de l'alcalde de Valls, l'Albert Batet, i a més diputat pel Parlament de Catalunya i reelegit de nou aquest any, la tenent d'alcalde de Reus, Montse Vilella, que està aquí entre nosaltres també, i també diputada pel Parlament de Catalunya. Bueno, una cosa també us dic amb els dos que pujareu aquí dalt. Tindreu una gran sort que pràcticament no veureu res amb els focus. Per tant, tranquils. També bueno, veig per aquí la directora general d'ensenyament d'aquí de Tarragona i també sé que ha vingut el director general de les Terres de l'Ebre, perquè un dels premiats dels instituts també és de les Terres de l'Ebre. També regidora, que tenia que venir, no sé si està vingut la regidora del Cuber, i també, sí, em diu que sí, encantat, i també el regidor també de tenint d'alcalde de Vilaseca, que també està entre nosaltres. I, bueno, i el rector de la universitat, que està aquí, membres de la comunitat universitària, alguns que han sigut professors meus, que està per allà a la cantonada, i, bueno, i amics, familiars dels guardonats i tots. Realment benvinguts tots aquí. Com bé diu aquí el ròtol, aquest és el novè any que s'entreguen aquests premis. I és el sisè de Maria Elena Maseras. L'objectiu d'aquests premis són premiar i incentivar la recerca amb tots els joves que estan estudiant l'últim any de secundària abans d'accedir a la universitat. I incentivant la recerca, l'objectiu el que fa també és afavorir que se vagin agafant una sèrie d'habilitats i de competències que creiem que són molt importants amb els joves i que si ja les porten una mica agafades, inclús ben sòlides, amb treballs d'aquests a la universitat, sempre seran competències que els servirà amb independència de quin sigui el camí que es persegueixin a la vida. I són habilitats com, primera, tenir creativitat, que de vegades la creativitat se'n té molta i després hi ha moments que no se'n té gens, o tenir disciplina, tenir rigor en el que es fa, tenir capacitat d'anàlisi de les coses que es veuen i després també capacitat de sintetitzar tot allò que s'ha desgranat. Tot aquest tipus de competències i d'esforços que ha anat fent mentre s'ha fet tot el treball de recerca, tot això, de veritat, us ho dic convençut, perquè a més personalment ho he viscut, tot això us servirà en el futur. Com a treballs, en total, de premis, avui en donarem 11. El Premi Maria Elena Maseras més 10 de recerca. El Premi Maria Elena Maseras és específicament dedicat a estudis sobre la dona i estudis de gènere i els altres treballs, que són 10, estan anireu veient un rere de l'altre, però des del punt de vista quan els hem rebut al Consell Social els tenim separats en tres grans àmbits. Els hem separat: àmbit de ciències, àmbit d'humanitats i àmbit de salut. El total de nombre de treballs que s'han presentat són 76, més 8 per a Maria Elena Maseras, o sigui, tot vol dir un total de 84. I dels 84 treballs doncs, hi ha 11 premiats, com us comentava abans. És a dir, d'alguna forma, de cada 8 n'hi ha un de premiat.
Com a instituts s'han presentat aquí del que és tot l'àmbit de les terres aquí de comarques aquí de Tarragona, prement de tot arreu. I bueno, per fer-vos només una idea de quins són els premiats, doncs el resultat final ha estat doncs, que hi ha tres instituts premiats que són d'alumnes d'aquí que són d'aquí de Reus, dos a Tarragona, dos a Valls, un d'Alcover, un altre de Vendrell, un altre de Sant Pere de Ribes i el darrer de Roquetes. Aquests són els instituts que han vingut. Com veieu, és un elenc molt ampli i prou maco. I el que també us he de dir també a tots els que esteu aquí és que jo he tingut la sort, la feinada, però la sort de llegir-me gairebé tots els treballs de recerca presentats i són molt, molt bons, jo diria boníssims. De veritat, felicito inclús els que no han pogut ser premiats perquè la tasca que s'ha fet és molt important. I el millor premi que puc, evidentment, a part dels premiats d'avui d'aquí, que es pot tenir és el que es deia abans, és aquesta adquisició d'hàbits i de competències que es pot servir sempre de molt. Només em queda, a veure, per comprovar-ho l'acte i perquè els nois i noies ara pugueu pujar aquí i anar explicant a tot aquest públic que ha vingut aquí a sentir-vos un resum del que ha sigut la vostra feina, doncs, bueno, agrair al president del Centre de Lectura i a tots els membres del Teatre Bartrina que ens han ajudat a muntar tot aquest acte d'aquí. Agrair al secretari del Consell Social, el Jordi, després amb el Toni, que representarà, i el Xavier, tota la feinada que s'han fet per poder ser avui aquí i poder gaudir d'aquesta festa. I també, òbviament, felicitar a tots els premiats, a tots els joves que sereu aquí i a tots els familiars. I també amb els tutors i amb els directors dels instituts i escoles que heu tingut la fortuna de tenir alumnes que han estat premiats, doncs dir-vos que el jurat ha tingut que treballar molt i us demano ara per aquest proper any que ens continueu fent treballar molt i inclús més si cal. O sigui, porteu moltes feines, molts treballs de recerca que realment val la pena, sobretot pel que representa pels alumnes. I res més, no vull entretenir-vos més, comencem ja amb l'acte i us deixo amb el secretari, no sé si amb el Toni Vallès. Moltes gràcies. Bona tarda. Avui, 11 joves entusiastes ens exposaran el seu treball de recerca. Tots ells han estat treballant hores i hores investigant per treure una conclusió amb sang i llàgrimes. I després, quan s'acaba el curs, tanquen el treball i se'n van cap a casa. Això no pot ser. Per això, per donar una continuïtat a aquest treball, els hem demanat a 11 premiats que vinguessin avui aquí a exposar-ho, a condensar tota la informació i comunicar-nos-la en 3 minuts i només amb el suport de la veu, que sigui d'una manera entenedora i didàctica. Nosaltres tenim la responsabilitat d'escoltar-los i de prendre el màxim possible per fer que el seu treball sigui justificat i que la seva investigació tingui un cert impacte en la societat. Això que els hem demanat no és gens fàcil. De fet, vam intentar fer una hora de classe de comunicació que espero que els servís. I jo aquí, amb els meus 3 minuts, jo m'agradaria enfatitzar en la importància i la dificultat de la comunicació. Agafem un exemple. Agafem un empresari d'una flota d'avions de baix cost. Com a bon empresari, ell té entre cella i cella minimitzar els costos. Per tant, agafarà i comprarà els materials més barats que hi hagi en tot el mercat. També haurà de contractar un enginyer perquè li dissenyi els avions. Imagineu-vos la cara que farà l'enginyer després de fer tots els càlculs pertinents, veure que aquell avió amb aquells materials amb prou feines arribarà a Torroella de Montgrí. Clar, què ha de fer l'enginyer? Com s'ho farà per convèncer a l'empresari perquè compri materials més cars? Doncs bé, la veritat per davant. Aquests són els càlculs, és física, és el que hi ha. L'empresari es mirarà els càlculs i dirà: a mi els únics càlculs que m'interessen són beneficis menys costos. I tu, el teu sou ja m'estàs fent pujar els costos. A sobre he de comprar materials més cars? Vinga, va! Aquí està la dificultat i també la gràcia de la comunicació, perquè l'enginyer ha de mastegar aquests conceptes físics
perquè l'empresari els pugui digerir i així poder comprendre que, evidentment, haurà de comprar materials més cars. De la mateixa manera que un empresari ha de saber transmetre la seva passió als seus treballadors perquè l'empresa segueixi funcionant. I de la mateixa manera que un investigador ha de saber convèncer tothom que el seu projecte és d'un impacte brutal en la societat. Perquè, si no, tampoc serà capaç d'aconseguir cap beca ni convèncer el responsable que li torgui la beca de projecte. Avui, 11 joves entusiastes demostraran que han estat hores i hores investigant en un tema que en un inici van trobar curiós, però que a l'estirar del fil han trobat apassionant. Tots ells ens hauran de transmetre aquesta passió, convencent-nos tal qual com si fóssim nosaltres els que els hi hem de donar una beca de projecte. Us deixo amb els joves que truquen a la porta del futur i truquen amb força. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Toni. I jo el que faré serà comunicar, però comunicar una cosa que ja està escrita, o sigui que procediré materialment a llegir-la com bon secretari, no? És l'acte del Premi Maria Elena Maseres a un treball de recerca de batxillerat en Estudis de Dona i Gènere del Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili en la seva convocatòria 2015. El jurat del Premi, format per Joan Pedrerol com president, Arantxa Capdevila, Maria Estrader, no us veig, però esteu per aquesta zona d'aquí, Albert Pardo, Imma Pastor, Joana Saragossa i jo mateix com secretari reunit el 26 de juny de 2015, avaluant les candidatures presentades al Premi Maria Elena Maseres a un treball de recerca de batxillerat en Estudis de Dones i Gènere, Premi del Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili. Un cop valorats els treballs, segons els criteris establerts en les bases reguladores del Premi, el jurat ha emès el seu informe, segons el qual ha decidit premiar el treball Publicitat sexista, la figura de la dona en la publicitat, de Laia Carmona Miquel, que li pregaria que ens acompanyés. El treball ha estat tutoritzat pel professor Martí Pineda de l'Institut Narcís Oller de Valls, el qual també pregaria que pugés per aquestes escales que hi ha aquí al centre. L'entrega de premis necessita d'un altre actor i en aquest cas li hem demanat al rector de la Universitat Rovira i Virgili, el doctor Josep Anton Ferrer, que faci entrega dels premis a l'estudiant. Ara mateix. Aquesta és la part important. Doncs mira, hi ha algú fent una fotografia? Li hem d'ensenyar, perquè normalment això... Ah, mira, aquí n'hi ha un que fa anar a fotografia. Molt bé, enhorabona. Gràcies. Enhorabona al professor primer. Deixa'm felicitar-lo amb ell, que és una feina. Que no tinc mans. Molt bé. El diploma i la cap al centre. Ah, molt bé, doncs mira. I a continuació també doncs, el rector entregarà un diploma i un taló al centre, que són una altra part del taller. Aleshores, bueno, ara queda el que Laia es quedi aquí i ens expliqui el que d'allò. I si vols deixar el premi doncs, per aquí ben visible, doncs, aquí mateix a la pantalla. I et deixem... Bé, bona tarda. Doncs la idea del meu treball va sorgir arran d'un seguit d'anuncis que em van ofendre, especialment com a dona. I és que en el segle XXI estem constantment bombardejats de molts tipus d'anuncis publicitaris i molts d'aquests tenen un fort component sexista, tot i que no ens n'adonem perquè pareix difuminat o entre línies. Aleshores vaig pensar, doncs si jo no m'hi he fixat tan atentament fins ara, segurament molta gent tampoc. Molta gent deu saber sí que hi ha publicitat sexista, però molts anuncis que ho són deuen dir doncs no, això no ho és. Bé, doncs vaig decidir que aquest treball podria convertir-se en una eina
per insistir en aquest tema i per debatir i agafar consciència de que això és una realitat que encara existeix. Per tant, em vaig començar a informar una mica sobre la publicitat en general, però sobretot sobre el màrqueting, ja que és un dels factors que influencien perquè un anunci es fa d'una manera i no d'una altra. Per tant, en conseqüència, per què la dona queda retratada d'una manera i per què l'home d'una altra. Amb això, i recolzant-me en diverses teories de feministes i de sociòlegs sobre els rols imposats en la societat a cadascun dels sexes, vaig passar una part pràctica. Tots aquests coneixements que havia anat assolint amb la part teòrica els vaig traslladar a l'anàlisi d'anuncis, tant televisius com imatges. Bé, hi havia una segona part, que era un seguit d'enquestes que vaig fer a un grup de persones i amb tot això vaig poder arribar a una conclusió. És obvi, la publicitat sexista continua sent, desgraciadament, un fet que encara ocorre avui en dia quan se suposa que estem en una societat moderna i igualitària. A més, també vaig poder comprovar que la majoria de gent estava d'acord en que, en els majors casos, la figura que queda més degradada és la de la dona. Sempre hi ha excepcions, és clar, però en la majoria de casos és així. Tot i així, vaig comprovar que no tothom tenia clar què significava sexisme. Molts en confonien el terme de sexisme amb masclisme o altres termes semblants. Per tant, això també s'ha d'agafar una mica de consciència de diferenciar aquests dos termes. Una altra cosa que vaig poder comprovar i que en un principi ja m'ho havia imaginat és que tot i la gent dir que n'és conscient, només reacciona davant aquesta publicitat quan se li apareix de forma clara i evident, quan té un fort component visual, com per exemple aquest anunci, que és un dels que vaig analitzar, de fet, no sé si es veu gaire cap a darrere, però representa que és l'anunci sobre una colònia d'home i està anunciada doncs, enmig dels pits d'una dona. I que dius, si és una colònia d'home, per què ha de ser representada així? Per què no ho representem enmig dels pits d'un home? No queda igual de maco. No, doncs molta gent diria, oh, doncs queda ridícul. I per què? I per què quan és entre els pits d'una dona no és ridícul? No? Doncs bé, és una mica per agafar consciència perquè realment la gent em deia, no és un treball original, està molt desgastat aquest tema. Però és que jo no buscava ser original, buscava insistir. Insistir en un tema que avui en dia no hauria de ser necessari insistir-hi, perquè hauria d'estar solucionat i no ho està. Per tant, jo des d'aquí vull fer una crida, tant a la societat en general, a agafar consciència sobre aquest tema, però sobretot doncs, convido les grans empreses publicitàries, perquè són de fet qui gestionen tot aquest món, que fiquin el seu granet de sorra, per tal doncs, de conscienciar-se i de tenir més en compte no?, el fort impacte que la publicitat pot tenir en la societat, que és molt encara que no ens ho pensem. Bé, no em vull allargar gaire més. Jo espero haver pogut transmetre la idea que us volia transmetre correctament. Espero que hagi arribat a tothom i doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Perfecte, Laia. Anirem ara per la segona part. Bueno, aquesta segona part seran els premis Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili, els treballs de recerca de batxillerat i treballs de síntesi de cicles formatius de grau superior. Ja serà més fàcil, ja hem trencat el gel amb la dinàmica de pujar, explicar. Però primer tornaré a llegir pues, l'acte, que en aquest cas no serà per un premi, sinó que seran per 10, com havia dit abans el president del Consell, i que diu així, el jurat del premi, format per Joan Pedrerol com president,
Jacint Andreu, Josep Bargalló, Arantxa Capdevila, Sílvia de la Flor, Patricia Sofia Guzmán, Sílvia Rodes, Ramon Sató, i Jordi Gavaldà com secretari, reunit el 26 de juny de 2015, ha avaluat les candidatures presentades al Premi Consell Social URB a treballs de recerca de batxillerat i treballs de síntesi de cicles formatius de grau superior. Un cop valorats tots els treballs, segons els criteris establerts en les bases reguladores del Premi, el jurat ha emès el seu informe, segons el qual ha decidit premiar els 10 treballs següents. Bé, el primer és Els fongs invisibles del nostre entorn, de Maria Repollès de Dalmau. El treball ha estat tutoritzat per la professora Maria Victòria Dopazo de l'Institut Salvador Vilaseca de Reus. Entregarà els premis la senyora Montserrat Vilella, regidora de l'Ajuntament de Reus. Quan vulguis. Bé, bona tarda a tots, primer de tot. Jo quan vaig començar a pensar de què podria fer el meu treball de recerca, tenia dues coses molt clares. La primera és que volia que tractés algun tema de la biologia, ja que és la matèria que m'agrada més. I per altra banda, volia que les pràctiques de laboratori tinguessin un gran pes, ja que, a part d'agradar-me molt, són també en el que m'agradaria dedicar-me en un futur. Per tant, així ho vaig fer. Em vaig decantar per fer el treball sobre els fongs, ja que potser és la part biològica que es tracta menys a les classes i podria trobar com un atractiu afegit. Quan parlo de fongs, segur que a molts de vosaltres us ve la típica imatge dels bolets al bosc. Bé, doncs jo no vaig fer el treball sobre aquests fongs. Jo, tal com s'entén pel títol, que es diu Els fongs invisibles al nostre entorn, és un estudi de la diversitat fúngica microscòpica. És a dir, vaig estudiar els diferents tipus de fongs que habiten en una petita part de terra, o bé d'aire, i que per a nosaltres, per als éssers humans, són quasi bé impossibles de veure per la seva mida microscòpica. Per exemple, un d'aquests fongs que va aparèixer en el meu treball i que és molt present, que molts de vosaltres també segur que coneixeu, és el fong Penicillium. Aquest fong és aquella massa verdosa que apareixen en les fruites quan les deixem massa temps abandonades a la cuina i es floreixen. Per exemple, bueno, entrant més específicament en el meu treball, la vaig realitzar d'una banda, vaig començar a buscar informació per a poder saber el que em podia trobar a la part pràctica i també per començar a redactar la part més teòrica del treball. Més tard, quan vaig començar la part pràctica als laboratoris de la Facultat de Medicina de Reus, amb l'ajuda d'una experta micòloga, com la doctora Josepa Jané. Aquestes pràctiques es basaven en, d'una banda, recollir dos tipus de mostra, les mostres del terra, que vaig recollir del claustre del meu institut de secundària, l'Institut Salvador Vilaseca, i per l'altra vaig recollir mostres d'aire, que les vaig fer a partir de plaques de Petri com aquestes. Aquestes mostres les vam analitzar i els vam fer un seguit de proves perquè els fongs es poguessin desenvolupar i poguessin veure a quin gènere pertanyia cadascun d'ells per poder-los estudiar posteriorment. Finalment, quan vam obtenir totes les dades, em vaig adonar que vivim envoltats de milions de microorganismes i que realment nosaltres no en som conscients. I tot i que a vegades potser no sigui del nostre grat, perquè no ens agrada potser conviure amb ells, sense ells la nostra vida seria molt més difícil. I ja per acabar, obtenir les dades de la meva investigació i també comparant-la amb la informació que havia trobat anteriorment, em vaig adonar que molts dels fongs que apareixen en el meu treball
són uns dels principals causants de les malalties, de les al·lèrgies respiratòries en els humans i que han aparegut en gran incidència en els últims anys. Espero que us hagi agradat i gràcies. Moltes gràcies, Maria. I continuem ara amb el següent treball. No s'espantin pel títol. Plaques de control programables. Creació de material didàctic per a la realització de pràctiques a l'ensenyament secundari amb les noves plaques programables Imagina Android amb processador PICAX. El treball és de l'Àlex Resa Valdivia. I ha estat tutoritzat pel professor Víctor Bitútia de l'Institut Can Puig de Sant Pere de Ribes. Entrega els premis el senyor Joan Pedrerol, president del Consell Social. Molt bé, Àlex. Quan vulguis. L'idea de treballar amb les plaques de control programables em va acudir quan un dia estava en un centre comercial i bueno, doncs estava pujant unes escales mecàniques, les típiques dels centres comercials, i em vaig preguntar com seria i què seria el servei de les escales que permetia doncs, que quan una persona s'apropava automàticament s'engeguessin i que quan una persona no passava ningú, doncs que bàsicament es quedaven quietes. Llavors vaig començar a investigar i vaig descobrir doncs, el món de les plaques de control programables, el qual, doncs, com que jo soc tecnòleg i sempre he portat una carrera tecnòloga, doncs em va agradar molt el tema. I bueno, vaig veure que no s'ensenyava ni a secundària ni a batxillerat, i em vaig preguntar que per què no s'ensenyava i doncs, vaig enfocar bàsicament el meu treball de recerca a això, doncs, a fer un treball que servís i que es pogués doncs, diguéssim, expandir a tota Espanya i a tota Catalunya i que la gent, doncs, pogués, la gent que li interessa la tecnologia pogués treballar aquest tema. Aleshores, què és una placa de control? És molt senzill, és una cosa que es pot veure amb tots els sistemes automatitzats, que podria ser coses molt bàsiques com semàfors, sistemes de recs, cases domòtiques, etc. Coses molt quotidianes que tothom veu dia a dia. Aleshores, doncs, treballar amb tres components, que són un sensor al qual doncs, capta l'entorn, envia la informació a un processador, que és com el cervell, i després doncs, hi ha l'actuador, que és el que executa, diguéssim, una acció depenent de la informació que se li enviï. Aleshores, diguéssim que d'aquí va sortir el meu objectiu, que era fer un treball de recerca el qual fos didàctic i es pogués, doncs, com ja he dit, repartir per tota Catalunya i, si es pogués, per Espanya. Aleshores, per fer això, vaig estructurar el meu treball amb una part més teòrica, la qual doncs, expliqués com programar una placa de control, les diferents plaques de control que tens per programar, per utilitzar, i després una part més pràctica, que és la part més divertida per atreure la gent, que era fer diverses maquetes. Vaig fer 11 maquetes i doncs, estan també penjades a YouTube, que es veu com es poden fer les maquetes i doncs, com s'aplica. I bueno, doncs, per finalitzar, dir que estic molt content perquè el meu treball ha servit per alguna cosa, perquè vaig treballar en una empresa que era Robolot, que és una empresa pues, que es dedica a això de les plaques programables, robòtica, etc. I gràcies a ells, doncs, actualment, 12 centres de Catalunya
estan fent servir doncs, el meu treball de recerca, estan aplicant diguéssim les meves pràctiques i fins i tot m'han demanat que ho tradueixi al castellà per tal de que arribi a Espanya. Llavors això doncs, ha sigut el meu treball de recerca i bàsicament ja està. Moltes gràcies, Àlex. Impressionant. I ara anem pel següent treball premiat, que es titula TDAH en trouble au cœur de la famille, de Sara García Cortés, a la que demano que vingui. Benvinguda. El treball ha estat tutoritzat per la professora Marisol Aurbés de l'Institut Gabriel Ferreter i Soler de Reus. Entrega els premis al senyor Xavier Filella, president del Centre de Lectura. Xavier. Gràcies. Aquest nen és insuportable, massa excitat, massa turbulent. Quantes vegades hem escoltat aquests comentaris de la part de pares, de la part de professors, de la part de veïns, que directament classifiquen aquests nens com maleducats? Moltes, no? Doncs hauríem de saber que aquests nens podrien tindre TDAH i ser hiperactius. Quan vaig decidir fer aquest treball, sabia que volia fer-lo sobre el TDAH perquè tinc una persona a la meva família diagnosticada, però havia de saber en quin tema centrar-me. I vaig decidir sobre la família, ja que aquest trastorn afecta no només el nen o la persona diagnosticada, sinó que tota la gent, totes les persones del seu entorn. I en aquest cas, la gent més afectada serà la seva família. Doncs, quan vaig començar el treball, em vaig proposar uns objectius. I aquests eren tindre una base teòrica per poder anar a parlar amb les famílies i elaborar unes preguntes, una entrevista, i a partir d'aquí obtindre uns resultats i comparar aquests resultats amb el que els experts deien. I a partir d'aquí jo proposaria unes millores per a aquestes famílies. Vale, doncs el TDAH, no? L'abreviatura TDAH significa trastorn de dèficit d'atenció i o hiperactivitat. I els principals símptomes serien la inatenció, la hiperactivitat i la impulsivitat. A diferència de la inatenció, la hiperactivitat i la impulsivitat poden no estar diagnosticades i el nen pot tindre només la inatenció. En aquest cas parlaríem d'un trastorn amb dèficit d'atenció predominant. En el cas de TDAH de tipus mixta, el nen tindria la inatenció i també seria hiperactiu i tindria hiperactivitat. Vale. Doncs, com que no us puc resumir tots els meus resultats i del meu treball, us diré un exemple de la pregunta que els hi feia als pares. I una d'aquestes era, el vostre fill té un altre trastorn diagnosticat a part del TDAH? I vaig poder veure que 36% de les famílies em van dir que sí. Clar, això volia dir que el seu fill no només tindria el TDAH i tindria la inatenció i hiperactivitat, sinó que tindria un altre problema, no? En aquest cas em vaig trobar amb casos de dislèxia, amb trastorns alimentaris com l'anorèxia, i clar, això va coincidir amb el que deien els experts. Els experts deien que sovint el TDAH no venia sol, venia amb altres trastorns. Vale.
I vale, després de veure tot el resultat, de comparar-ho amb el que deien els experts, clar, vaig dir, ara m'agradaria poder proposar unes millores per a aquestes famílies. I per això em vaig ficar en contacte amb una psicòloga i ella em va ajudar a proposar les millores per a les famílies i em vaig centrar en el que seria el nen a l'escola, el nen a casa i unes millores simples pel nen, com tindre un horari i activitats per millorar la seva atenció. I clar, doncs, a l'acabar aquest treball vaig donar compte realment que es tracta d'un trastorn que no només ha de ser estudiat amb una base teòrica, t'has de trobar amb casos reals, has de veure realment persones afectades per arribar a entendre com un trastorn com aquest afecta en el seu dia a dia i afecta a la família també, no? I he de dir que es tracta d'un trastorn que presenta molts diagnòstics i que cada nen és únic i tindrà un tractament que serà específic per ell. I dir-vos que es tracta només de persones, de nens i de persones, que de pares, també en persones adultes, es diagnostica, que simplement tenen una forma diferent d'entendre el món. I ja està. I acabaré dient-vos una cita, que vaig acabar el meu treball amb aquesta cita i considero molt important, i és de la Cristina Urbán, que diu que l'únic enemic a combatre és a l'interior d'un mateix i que sovint és l'únic. Ja està. Gràcies. No te'n vagis encara, perquè a mi se m'ha generat un dubte i sóc curiós, vull fer una pregunta. Per què el treball en francès? Bueno, tota la meva vida he fet els estudis en francès i a l'arribar al batxillerat vaig decidir continuar estudiant francès i vaig fer una cosa que es diu batxibac. El batxillerat, a part del batxillerat català, doncs el vaig fer al francès i vaig pensar que seria una molt bona idea fer el treball en francès per potenciar i practicar-ho més. I ja està. Moltes gràcies. Excel·lent, Sara. El següent treball és petita, gran iniciativa. Viabilitat de la creació d'una empresa perfumista a la comarca de l'Alt Camp, de Natàlia Girona González. Natàlia, molt bé. El treball ha estat tutoritzat pel professor David Serra de l'Institut Fons del Glorieta, d'Alcover. Entrega el premi la senyora Maria Àngels González, directora dels Serveis Territorials d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda a tothom. M'agradaria començar a parlar-vos sobre el meu treball de recerca presentant-vos el que és el producte final del treball. És un perfum que en concret és una aigua de colònia que vaig titular L'Essència. Bé, encara que no us sembli, he de dir que darrere aquests 50 mil·lilitres de perfum hi ha moltes i moltes hores de feina. Quan vaig començar aquest treball tenia escassos coneixements sobre el tema i no em podien imaginar tot el que comporta la fabricació d'un perfum natural. Per aquest motiu, abans vaig haver de documentar-me i per tal de fer-ho vaig consultar tot tipus de llibres i documents. A més, també vaig tenir l'oportunitat d'entrevistar un expert en perfumeria de la Fundació Júlia Bonet del Principat d'Andorra i de visitar el Museu del Perfum de la mateixa fundació. Després d'això em vaig disposar a preparar la fragància.
Així que en primer lloc vaig recol·lectar en diversos punts de la meva comarca l'Alt Camp, plantes i fruits on es treure olis essencials, que venen a ser aquells components que proporcionen una aroma característica als perfums. Llavors vaig extreure les essències d'aquests productes mitjançant processos de destil·lació. Aquests procediments els vaig dur a terme al laboratori químic del meu institut, l'Institut Fonts del Goriat d'Alcover, i també el de l'Institut Català d'Investigació Química de Tarragona. Allí, a més, em van permetre realitzar anàlisis químics de les mostres d'essències per així comprovar que els components més importants del meu perfum tenien una qualitat òptima. Després d'això, vaig elaborar la fragància i em vaig dissenyar una imatge senzilla i atractiva per al públic. Després, per tal de conèixer la seva opinió, vaig enquestar a uns 80 clients de la perfumeria Júlia d'aquí a Reus que em van fer saber que el meu producte era perfectament comercialitzable. Però aquí encara no havia acabat. Vaig voler anar una mica més lluny i donar un sentit més ampli al meu treball. Per aquest motiu, com a conclusió global del projecte, vaig subratllar la viabilitat de la creació d'una empresa perfumista a la comarca del Camp, on es podrien dur a terme a gran escala tots els processos posats en pràctica en el meu treball. Aquesta és la conclusió més important a la que he arribat i per aquest motiu és la que confereix el títol al treball. Espero que us hagi agradat i moltes gràcies. Molt bé, Natàlia, moltes gràcies. I continuem, estem a l'equador de la presentació dels treballs amb un nou treball titulat Biomecànica i dinàmica de fluids aplicada a la natació, de Biel Enric Arilla Ràfols, el que demano que s'atenci. Treball que ha estat tutoritzat per la professora Maria Pilar Sanz de l'Institut de Martí i Franquès de Tarragona. Maria Pilar. Entrega els premis el doctor Josep Anton Ferrer, rector de la Universitat Rovira i Virgili. Jo no vull baixar, és que ha fet un treball sobre dinàmica de fluids i estic emocionat, perquè jo explico això a la universitat. Però bueno, baixaré i t'escoltaré des de baix. Però si no m'agrada alguna cosa, t'ho diré. Bueno, tremola. Imagino que hi haurà preguntes després. Perfecte. Perfecte, perfecte. Bona tarda. Usain Bolt, campió olímpic, rècord mundial en 100 i 200 metres llisos, us sona? Bé. La cursa que va realitzar a la final olímpica de 2012 de Londres, si l'hagués realitzat al carrer d'aquí davant, a una zona urbana, l'haurien multat per excés de velocitat, ja que s'ha calculat que va assolir una velocitat màxima de 44,7 km/h. Per tal de calcular aquesta dada, s'ha fet un estudi de fotogrametria. El que s'ha fet és dividir la cursa en segments, és a dir, tallar-la en trossets més petits i amb els temps parcials calcular la velocitat en cada tram. Aquest estudi és el que s'anomena un estudi de fotogrametria i és el tipus d'estudi amb els quals he treballat al meu treball, tot i que en el meu cas els he aplicat a la natació. He estudiat les dades del Campionat del Món de Natació de Barcelona 2013. Concretament, les proves de 200 metres de totes les modalitats, és a dir, papallona, esquena, braça, crol i estils. El Centre d'Alt Rendiment Esportiu de Sant Cugat del Vallès m'ha aportat les dades, els valors numèrics, a partir dels quals he començat a confeccionar el meu treball. El que s'ha fet és, mitjançant un conjunt de mesures estadístiques de descentralització i dispersió,
analitzar un seguit de factors, és a dir, la longitud d'abraçada, la freqüència, la velocitat parcial, subaquàtica, de nado, i a partir d'aquí poder analitzar aquestes dades gràcies a les mesures estadístiques. Tal com anava dient, aquest treball ha estat amb l'objectiu de poder ajudar a analitzar les dades de fotogrametria. I aquestes dades, l'aplicació principal és en natació per poder millorar. És a dir, per poder a partir de trobar les dispersions, saber on ha fallat el nedador, una freqüència d'abraçada massa baixa, una longitud d'abraçada massa curta, i a partir d'això poder millorar. Una altra aplicació del sistema d'ordenar i agrupar les dades que he sintetitzat seria, per exemple, poder automatitzar-ho i transmetre en temps real la informació de cada nedador, de cada finalista, a l'espectador, el qual li donaria un sentit molt més espectacular a la natació. Posaria la natació a un nivell molt per sobre de la telemetria dels esports de motor. Això seria interessant i és una de les aplicacions principals del meu treball. Per acabar, m'agradaria esmentar que amb telemetria o sense podem disfrutar igualment d'un gran esport com és la natació. Moltes gràcies i això és tot. Espectacular, Biel. Bueno, hi ha alguna pregunta? Després, en el Piscolabis. Perfecte. Bueno, tan espectacular com el treball que ve a continuació, es diu La ciència de Harry Potter i l'ha desenvolupat la Marina Sanz González. Marina? Treball que ha estat tutoritzat per les professores i amigues Montse Vidal i Yolanda Lizano de l'Institut Josep Tapiró de Reus. Entrega els premis la senyora Montserrat Vilella, regidora de l'Ajuntament de Reus. Màgia, ciència, ciència, màgia, on està el límit? Potser una mostra el que l'altra no pot explicar. Doncs, quines coses sí que tenen una explicació? D'això tracta el meu treball de recerca, d'això i del Harry Potter. Perquè tots els recordeu, no? Aquest noi que volava al damunt d'una escombra, que portava una capa d'invisibilitat i portava una vareta que de vegades sortia amb focs de colors. Doncs bé, jo estic aquí per explicar-vos que aquesta capa d'invisibilitat avui dia no és màgia, és pura ciència i existeix. Metamaterials, mimetisme òptic, lents Fresnel... Juguen amb les desviacions de la llum, o més ben dit, les no desviacions de la llum, que és el que fa que no distingim un objecte de l'altre. Però, tot i ser ciència, us he de confessar una petita trampa. No és tan senzill com posar-se una capa i ja està. Fan falta càlculs, materials i molt de temps darrere. També parlàvem de l'escombra. Aquesta escombra que s'enlaira un munt de metres tant que poden jugar al Quidditch. Doncs bé, tots heu jugat amb dos imants, en posar-los amb el mateix pol, i heu notat una força de repulsió. Si en comptes de fer-ho en horitzontal ho feu en vertical, podreu observar com que un imant levita sobre l'altre. Si això ho extrapolem al món de Harry, hauríem de suposar que Hogwarts té un imant enorme al terra i que només els afecta les escombres. I no només això, sinó que les fa levitar a un munt de metres d'alçada.
hauré de confessar que això és pura màgia i que no hi ha llei de l'aerodinàmica que ho salvi. Però bueno, efectes visuals queda molt bé. I per últim, la vareta. Aquesta vareta que surten focs de colors. Doncs bé, jo he vingut avui aquí no només per explicar-vos, sinó per fer una petita màgia o no tanta màgia. Tot i que en aquest cas, en comptes de ser la vareta la protagonista, ho seran el clorur de coure i el clorur de liti. I ja que estem amb el color verd, pels més fans de Harry Potter contaré una anècdota. A que quan el Max es teletransporten ho fan amb la pols flu, una pols d'aquest color verd? Doncs bé, s'ha calculat que perquè nosaltres ens poguéssim teletransportar farien falta aproximadament 4 vegades l'edat de l'univers. Segle amunt, segle baix, que ja sabeu que això dels números no és molt exacte. Doncs bé, això ha consistit al meu treball de recerca. No només aquests 3 exemples, sinó molts analitzats des del punt de vista de la ciència, quan a tots ens ha semblat pura màgia. I això ha quedat demostrat que la ciència està palpable i que la podem veure fins i tot en una pel·lícula per nens. Doncs bé, màgia, ciència... Abans us he preguntat que on estava el límit i potser ara ho teniu més clar. Però qui sí que ho tenia molt clar va ser l'Arthur Clarke, que va dir que tota tecnologia prou avançada és indistingible a la màgia. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Marina. Molt bé. Jo crec que t'has de sortir d'aquí amb un segon cognom, que és Marina Potter. I aleshores continuem amb la resta de treballs. El següent és la resiliència de la dona rural a les Terres de l'Ebre, de Eura Cartuixà Marlós. Eura. El treball ha estat tutoritzat pel professor David Carles Maurí i recolleix el premi el senyor Manel Reverter, director de l'Institut Roquetes, de Roquetes. Entrega els premis al senyor Joan Pedrerol, president del Consell Social. En el temps que durarà aquesta exposició, moltes dones al món estaran sent discriminades només pel simple fet de ser dones. Va per elles tot el meu respecte a mode de petit homenatge. Em dic Eura Cartuixà Marlós. Vaig néixer i he crescut en un poble petit a la vora del riu Ebre, Benifallet. Ningú m'ho va dir, però amb els anys he anat descobrint que les dones, sense fer soroll ni estrafer la veu, eren el motor d'aquella vida senzilla, rural, humil, però ferma i bonica. I així i això és Benifallet, un matriarcat. En el treball de recerca, en el moment d'elegir el tema, vaig voler centrar en elles. Per què? Perquè eren i són part del que sóc, del que conec i del que estimo, del meu món. Les hipòtesis que vaig plantejar pretenien comprovar quins han estat els trets de personalitat que les han fet resilients i capaces d'adaptar-se i sobreviure en un entorn advers i deixat de la mà de Déu. Sabeu què és això? És una joguina. Li van regalar Dolores Salaet Panisello quan tenia 9 anys. Aquest regal portaria cua, perquè aquesta capseta servia per guardar el fil de cosir i se'l penjava al braç. Llavors, si la Dolores havia tingut infància, fins aquell moment ja s'havia acabat. El missatge subliminal era important. Tu ets una dona i serveixes per a treballar. En el treball s'hi fa el seguiment i la comprovació i la comparativa de 3 famílies de dones de 3 famílies diferents, de 3 generacions diferents. I tenen per comú el fet d'haver estat dones llestes, emprenedores, intel·ligents,
Perdoneu. Independents, amb gran capacitat de pensar críticament i esperit de supervivència. La hipòtesi em va portar a concloure que totes les dones han respost al concepte de resiliència, que les dones estudiades de la segona generació són les que han patit més i més discriminades s'han sentit pel fet d'haver viscut en època de dictadura feixista. Moltes d'elles, per no dir totes, han prioritzat l'estalviar diners per sortir de la misèria i per poder donar carrera als fills. No m'agradaria acabar sense dir-vos algunes paraules que em van dir les dones quan les estava entrevistant i que em van impactar. Una va ser, he tingut molta sort. Una altra em va dir, quan em vaig casar va ser quan vaig tenir llibertat. Si jo hagués tingut l'oportunitat d'estudiar, la meva vida hauria millorat. La meva vida ha millorat gràcies als estudis i moltes més. I ara sí, no m'agradaria acabar sense citar la divisa de Maria Mercè Marçal, que és: a l'atzar agraeixo tres dons, haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Moltes gràcies. Excel·lent, Eura, moltes gràcies. Seguim amb el següent treball, el mètode hipopressiu de Unai Martínez Robert. El treball ha estat tutoritzat per la professora Cristina Arquer de l'Institut Serra de Miramar de Valls. Entrega els premis al senyor Albert Batet, alcalde de Valls. Que la presentació que farà ara l'UNAI compta amb la participació i la col·laboració del seu germà Nil. Endavant. Bé, sí, com hem dit, el Nil m'ajudarà en els aspectes físics de l'exposició del meu treball de recerca. Això que ha fet el Nil ara mateix és un abdominal tradicional i, encara que molts no ho pensem, és una de les principals causes d'hèrnies, lumbàlgies i altres patologies de la columna vertebral. El que és realment útil i produeix millores molt palpables en l'organisme de les persones és el mètode hipopressiu. I molt segurament us podeu preguntar de què parla aquest ara, què és el mètode hipopressiu. Bé, doncs ja us explico. El mètode hipopressiu és un conjunt de tècniques respiratòries i posturals que tenen el principal objectiu d'enfortir la faixa abdominal i el sòl pèlvic de les persones, amb una funció recuperadora, preventiva i a vegades fins i tot estètica. Llavors, el mètode hipopressiu està basat en unes pautes molt marcades des dels inicis pel doctor Marcel Cofrier, que és el seu creador, i llavors algunes en són la decooptació de les espatlles, el creixement d'un mateix, la inclinació de l'eix de gravetat, l'obertura costal, i que combinades amb una apnea aspiratòria són el que produeixen les principals millores d'aquest mètode hipopressiu. Això que està fent ara mateix el Nil és un abdominal hipopressiu. I bé, l'ànima del meu treball podríem resumir-la en tan sols una sola pregunta. És útil el mètode hipopressiu? Amb aquesta finalitat, vaig pensar que el millor per respondre a aquesta pregunta era entrevistar el seu creador. I així vaig enviar un missatge de correu al doctor Marcel Cofrier i em va concedir una entrevista a Terrassa on vaig aprendre molt sobre el mètode i molts dels seus secrets, i em van servir, bueno, com és normal, molt pel treball. I llavors també volia comprovar de primera mà quins eren els beneficis reals del mètode. Així que em vaig posar a les mans d'un expert
a Vilafranca, que es diu Toni Riera, aprofito per agrair-li. I doncs això, que vam estar realitzant un entrenament durant 8 setmanes, em va ensenyar com es realitzava el mètode hipopressiu i les millores que em vaig obtenir van ser increïbles, o sigui, totalment increïbles. I el meu perímetre de la cintura s'havia disminuït, l'elasticitat dels meus músculs havia augmentat, també la meva capacitat respiratòria. Vaig veure que, a més, totes aquestes millores es podrien incloure en la millora del rendiment esportiu de molts esportistes d'elit. I la pregunta està totalment resolta. Clar que és útil el mètode hipopressiu. I no ho és només per millorar la salut de les persones, sinó també per millorar la seva qualitat de vida. Llavors, ara us proposaria de fer un exercici d'imaginació, si em permeteu. Si amb tan sols 8 setmanes d'entrenament continu he aconseguit unes millores tan palpables, us podeu imaginar quins avantatges obtindríem de realitzar el mètode hipopressiu durant tota una vida? És increïble. Doncs això és el mètode hipopressiu. Moltes gràcies. Crec que l'aplaudiment ha de ser compartit també amb el Nil, amb el qual també li demanaria doncs, que aparegués. No em sent. És tímid. Bueno, continuem, doncs. El següent treball, el penúltim ja, es titula Indagatio per negotia ilerdae, d'Alba Pascual Fernández. El treball ha estat autoritzat per la professora Paulina Jiménez de l'Institut Andreu Nin del Vendrell. Entrega els premis la senyora Maria Àngels González, directora dels Serveis Territorials d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda. Segurament que tots algun cop heu escoltat a dir que les llengües clàssiques estan mortes. Doncs no és cert. A partir d'aquí, és un dels objectius que em vaig plantejar al principi del meu treball de recerca, demostrar la vigència en el nostre dia a dia de les llengües clàssiques. Però això és un àmbit molt gran. Llavors, havia d'acotar una mica més el tema. I llavors vaig decidir enfocar-ho en la influència que exerceixen el grec i el llatí en els noms d'empreses d'una ciutat, Lleida. Llavors, o sigui, el primer que vaig fer va ser fer una recerca dels noms de botigues que hi ha a la ciutat de Lleida. I d'aquí vaig seleccionar les que jo pensava que tenien un origen clàssic. Després vaig anar a Lleida i vaig passar enquestes als negocis que jo prèviament havia seleccionat. D'aquí em van sortir un total de 28 empreses i associacions que tenien un origen clàssic. Per exemple, tots algun cop haureu, o sigui, us sonarà el Nostrum. Doncs bé, aquesta distribuïdora de menjar casolà porta un nom d'un adjectiu llatí, noster, nostre, nostrum, que vol dir allò que és nostre. Doncs bé, l'empresa va decidir escollir aquest nom com a nom comercial com a referència de la mediterranietat, ja que els seus productes d'alguna manera formen part de la dieta mediterrània. Un altre cas, però d'una empresa lleidatana, va ser Studium Academia. És una acadèmia que es dedica a donar classes de repàs i de reforç. I el nom que porta prové del llatí, d'un nom llatí que és Studium, que vol dir estudi. Llavors van decidir escollir aquest nom com a forma de reivindicar reivindicar-nos davant l'abundància d'anglicismes que tenim avui dia. Per tant, al final del treball em vaig topar amb un total de 28 empreses i associacions que tenien una influència directa del grec i el llatí i amb un total de 139 que era indirectament, és a dir, que només tenien una arrel grecollatina. Així doncs, vaig acabar el treball amb les següents conclusions.
les empreses segueixen agafant el seu nom del grec i del llatí perquè tenen una bona sonoritat i són noms originals. I a més perquè poden ser traslladables a qualsevol indret del planeta, del món. I llavors, al final del treball, va quedar demostrada la meva hipòtesi inicial, és a dir, que el grec i el llatí segueixen tenint vigència en el nostre dia a dia. I això és tot. Gràcies. Perfecte, Alba. I, bueno, anem per l'últim treball. Té un títol molt evocador i entendran vostès per què ràpidament. Una cervesa, una alegria. Elaboració d'una cervesa artesana de Maria Canals Salvat. Maria. El treball ha estat autoritzat per la professora Cinta Sebastià. Recollirà el premi el senyor Pablo Muñoz, director del Col·legi de Sant Pau Apòstol de Tarragona. Entrega els premis el doctor Josep Anton Ferrer, rector de la Universitat Rovira i Virgili. Com ja sabeu, la cervesa és i sempre ha estat una de les begudes alcohòliques més consumides per la gent. Jo sóc d'un poble de l'Alt Camp, Montferri, i he crescut de tota la vida amb els diumenges al cafè amb ple de gent bevent cervesa. I això en bona part és el que m'ha portat a redactar el treball sobre la cervesa. Partia del no res, perquè jo de la cervesa l'únic que coneixia eren les marques i poca cosa més. Però tenia molt clar que la meva intenció era elaborar una cervesa artesanal pròpia. Per això vaig plantejar-me la hipòtesi de si era possible que elaborés aquesta cervesa pròpia, però sense tenir cap coneixement anterior. El tema del món cerveser artesanal m'era molt familiar, ja que al meu poble s'elaboren les cerveses clandestines. Però quan vaig buscar informació de totes les cerveses artesanals i totes les seves aromatitzacions, vaig quedar impressionada per la gran quantitat que n'hi havia. I per això em vaig plantejar l'objectiu d'elaborar una nova cervesa, però amb una aromatització que no s'hagués provat mai. Abans de tot, tenia moltes ganes de fer la pràctica, però abans de tot havia de buscar molta informació. Vaig començar buscant sobre els inicis, com es va descobrir aquesta la cervesa en general. I després també vaig buscar sobre els ingredients, com s'elaborava, els tipus, també marques, i la visita a dues fàbriques de cervesa artesanal, com són les clandestines i la Rosita, em va ajudar molt a elaborar tot el que és la part teòrica del meu treball. Amb la part pràctica vaig utilitzar tres kits que em van aportar el material, bueno, els ingredients necessaris per elaborar 12 litres de cervesa, i un d'aquests tres kits també em va portar el material necessari perquè poguessin fermentar 4 dels 12 litres totals. Els altres 8 litres els vaig fermentar amb un fermentador que vaig idear al laboratori de l'escola i que era casolà. D'aquests 12 litres em van sortir 14 cerveses amb 14 aromatitzacions diferents, que comprenien entre canyella, mel, llimona, xarop de xocolata, almíbar, i també begudes alcohòliques que prèviament vam destil·lar amb un kit també artesanal que vam elaborar al laboratori de l'escola. Aquestes 14 cerveses es van sotmetre a un panel de tast que amb l'ajuda de professors de l'escola i de familiars van avaluar les cerveses i amb una fitxa de tast que jo vaig elaborar amb unes pautes que els professionals marquen. I la meva aposta era per fer cervesa de Chartres, perquè a Tarragona, que és la ciutat on visc, és molt famós el Chartres, però no vaig obtindre els resultats que volia i al final em vaig decantar per la cervesa de Ginebra. Com que volia, l'objectiu també era que es comercialitzés la cervesa, vaig elaborar un quart kit especial només per l'elaboració de la cervesa de Ginebra. I també vaig dissenyar una etiqueta i li vaig ficar un nom, li vaig ficar Alegria. Alegria perquè en l'hipotètic cas que la cervesa es comercialitzés,
quan algú anés a un bar i digués posa'm una alegria, doncs seria molt més que una cervesa. I aquest va ser el resultat final de la meva cervesa, amb l'etiqueta i tot. I bueno, alegria també dona el nom al meu treball de recerca, una cervesa, una alegria. Espero que els hagi agradat, moltes gràcies. Bé, espero que us hagi agradat la intervenció dels nostres joves entusiastes. No sé vosaltres, però jo m'emporto més coneixement del que quan he arribat aquí avui, fa una horeta i mitja. Doncs abans d'acabar, falten les petites intervencions de les diferents personalitats que, amb coherència, haurien de tardar també els seus 3 minuts. Així que primer donem la paraula al president del Centre de Lectura, el Xavier Filella. Gràcies. Moltes gràcies, Toni. Espero no arribar als 3 minuts, en tot cas ja m'aturareu. Vull dir com a Centre de Lectura que estem molt contents de compartir aquest espai amb tots vosaltres. Però en primer lloc, felicitar a tots els premiats, perquè aquesta festa es fa per ells, i també felicitar en aquest cas el Consell Social i a la Universitat per haver tingut aquesta pensada de fer aquesta visió, amb aquesta visió territorial, de poder fer aquest acte de lliurament, en aquest cas a Reus, al Teatre Bertrina del Centre de Lectura. No? Ja que estem en família, molta gent que ens coneix, perquè són de Reus, però altres no ho sabran, doncs aprofitar aquesta benentesa per explicar-nos una mica on som, l'espai on som i el context en el qual el Centre de Lectura comparteix projecte amb la Universitat Rovira i Virgili. Aquest espai on som és el Teatre Bertrina, és de 1905 i va tenir una remodelació important el 1997 que va permetre que estigui com ara el veieu. No? Per tant, el Teatre Bertrina és un teatre de molta història i també d'una trajectòria molt llarga durant molts anys i forma part del patrimoni del Centre de Lectura. Aquest és un teatre que està ara cedit al Consorci del Teatre Bertrina, en el qual hi participa l'Ajuntament i el propi Centre de Lectura. I dintre el patrimoni d'aquest Centre de Lectura, que molts no parlem però sabem exactament com ha anat tot això, no dic que és una entitat que va néixer el 1859 amb aquesta voluntat ja d'ensenyar, no? D'ensenyar a alfabetitzar la població al seu dia i també de crear una biblioteca, que va ser la primera biblioteca del país, que ara ja tenim 260.000 llibres, però és una biblioteca molt important, i sempre amb aquesta idea, que l'ha mantingut, aquest esperit, intentarem mantenir-lo, i per això dic que com a Centre de Lectura estem molt contents de compartir espai amb la universitat nostra, la Rovira i Virgili. Encara disposem els darrers anys d'activitats acadèmiques vinculades al món de l'art, però també de la dansa, del teatre, de la música, de les lletres, amb escoles de les respectives arts disciplines, i per tant continuem amb aquesta petja mantenint doncs, aquesta entitat. I per tant, des del Centre de Lectura, recomanar-vos que la gent s'impliqui amb el món del coneixement, com avui hem vist amb tots els guardonats, i esperar que durant molts anys la cultura continuï formant i enriquint a tota la nostra població. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier. Tot seguit tenim la directora dels Serveis Territorials d'Ensenyament, la senyora Maria Àngels González. Gràcies. Rector, autoritats, directors, directores, professors, alumnes i famílies aquí presents, molt bona tarda a tothom. Jo cada any, quan me conviden a aquest acte, no fallo mai. No fallo mai perquè això és una bona notícia que s'externalitza i dona a veure a la societat que hi ha coses a l'ensenyament que valen molt i molt la pena. I a més no és una notícia, és que és una realitat. Comento això perquè una persona normal de carrer, si llegeix el diari o escolta comentaris de carrer o mira la televisió, sovint l'expressió escrita no funciona, hem de millorar en matemàtiques, la llengua estrangera baix nivell, per una banda, o sigui, una sèrie d'inputs negatius, i paral·lelament, doncs, sobretot en aquests temps de crisi econòmica, doncs, diem s'ha de fomentar l'emprenedoria, s'ha de fomentar l'excel·lència, la investigació. Oi que ho llegim tot això? Podria ser un bon tema per un treball de recerca. La realitat és que la persona de carrer no cal que sigui malintencionada per pensar que el sistema educatiu no funciona. I sí que és evident que el sistema educatiu tots tenim molt a millorar, però el sistema educatiu funciona. I la mostra més clara és això que estem veient avui.
Els treballs de recerca són un constructe que arriba als anys 90 a Catalunya amb la LOCSE i que després, en totes les successives modificacions normatives de la LOCSE a la LOE, de la LOCE a la LOE, de la LEC a l'OPACFE, s'ha pogut salvar sempre. És a dir, és un constructe. Treballs de recerca es fan a Catalunya i fora de Catalunya, doncs, dintre del batxillerat, no és una qüestió obligada. Aquí s'ha pogut salvar sempre fent estratègia normativa. I fixem-nos que va directament aplicat al treball de recerca, a lo que dèiem abans, a l'emprenedoria, a la investigació, a l'excel·lència. Un alumne, ho hem vist avui, primer mira què és el que li agrada, què és el que li interessa, i sobre aquest interès planteja una planificació, uns objectius que després ha d'executar, ha de vestir, ha de publicar i ha d'exposar dintre del centre. Avui hem fet 3 minuts, però a l'Institut no són 3 minuts, és una exposició detallada i àmplia. És una qüestió magnífica que no existia en temps anteriors, en aquest ensenyament tradicional que alguns governants intenten recuperar, hi ha qui ara fa noves lleis per tirar enrere i perquè tothom aprengui el mateix i hi hagi, diguem-ne, doncs un esquema molt més tradicional. Això abans no existia, estava restringit a la universitat, senyor rector. Ara no, ara t'ho fan als centres educatius. I fixem-nos que hi ha molts treballs de recerca excel·lents. I darrere d'un treball de recerca excel·lent hi ha o un alumne excel·lent, o de vegades no tan excel·lent acadèmicament, que ha descobert a través d'aquest treball que hi ha moltes coses que li interessen. Darrere, evidentment, d'un treball i un alumne, el que hi ha és un professor o una professora excel·lent. I aquí ja, parlant de l'excel·lència, direm que no cau del cel. L'excel·lència s'ha de conrear, s'ha de fomentar, s'ha d'incentivar. I això es fa en el centre educatiu, es fa a la família, es fa a la societat i, en aquest cas, quan tenim, diguem-ne, doncs una col·laboració importantíssima, com en aquest cas el Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili, s'agraeix moltíssim perquè donem una visió de conjunt, de continuïtat entre el sistema no universitari i l'universitari. Moltíssimes felicitats a tots els premiats. Moltíssimes felicitats als centres i professors, tot i que sé que la meva felicitació és complementària a la que ja tenen, que és la felicitat de tenir alumnes excel·lents i premiats, i per molts anys. Moltes gràcies. A continuació, la regidora de l'Ajuntament de Reus, la senyora Montserrat Vilella. Bé, bona tarda a tothom. En nom de l'alcalde, que avui no ha pogut estar aquí, però que sé que en altres edicions doncs, molt gustosament ha estat compartint una estona amb tots vosaltres, us vull donar la benvinguda i dir-vos que és un plaer, una benvinguda a la nostra ciutat, als que sou de fora, i també en aquest Teatre Bartrina, com deia el seu president, doncs és el bressol del que representaria la cultura cívica, la cultura de la societat reusenca i la societat catalana. Us dic que és un plaer perquè realment doncs les autoritats que han parlat amb anterioritat i sobretot amb el que ens han pogut demostrar els alumnes aquí, avui hem assistit al que seria aquella llavor del coneixement de demà. I això realment fa goig de veure que la societat avança i que avança per bon camí. Jo volia felicitar-vos a la universitat i al seu Consell Rector perquè doneu aquesta possibilitat d'esperonar els alumnes que pugen a veure que hi ha una altra manera, a part de la més acadèmica o de la més de classe ordinària, que els farà aprendre i que els farà trobar el seu lloc en el futur. També a tots els professors, als centres que segur que si no fos per vosaltres aquests alumnes doncs anirien perduts, a les famílies que en el seu moment doncs acompanyeu els alumnes que s'arriben a posar molt nerviosos, ho dic per experiència pròpia, que aquest any també he tingut una filla que ha fet aquest treball de recerca, i sobretot als alumnes perquè heu pogut descobrir que els vostres interessos, si hi poseu treball i dedicació, podeu aconseguir coses meravelloses.
Per tant, avui és un plaer estar aquí, veure que tot això rutlla, veure que estem construint un futur i que l'estem construint bé, i esperonar-vos sobretot als alumnes. Abans d'això, si em permeteu, m'agradaria també poder fer una crida a tot el món professional, que avui potser no està representat aquí, però sí que en les exposicions dels alumnes ha anat sortint, a tot el món professional, les empreses, els professionals en si, que realment prenguin seriosament quan els truca un alumne o els envia un correu i els diu: soc estudiant de BAT o d'un cicle, estic fent el meu treball i m'interessaria que em poguéssiu ajudar amb aquest tema. És importantíssim que no aparquem aquell correu, que no deixem de banda aquella trucada i que pensem que tots tenim una responsabilitat en la formació i la generació de coneixement. Per tant, avui que no estan representats aquí i que jo he rebut trucades d'aquestes, vull jo fer apel·lar a que pugui ser una mica un acte com el d'avui, el que agafem aquesta responsabilitat tots plegats de poder transmetre i permetre que el jovent es vagi formant i vagi creant i generant coneixement. Per tant, finalment, ja només felicitar-vos molt als alumnes i dir-vos que si heu sigut capaços de fer el que heu fet en un any descobrint el que és la recerca, imagineu el que podreu arribar a fer quan aneu a la universitat i quan entreu en el món professional. Realment, si vosaltres sou una mostra del que és el futur brilla. Gràcies. Moltes gràcies. I finalment donem la paraula al rector de la Universitat Rovira i Virgili, el doctor Joan Anton Ferrer. Moltes gràcies, amics, amigues, professors, alumnes. A mi sempre em fan parlar al final i això té avantatges i té inconvenients. Té l'inconvenient que a vegades et xafen algunes coses que volies dir. Dius: punyeta, aquella originalitat que jo m'havia pensat ja me l'ha enxafat. Però també té l'avantatge que et permet recollir i enfilar moltes de les coses que s'havien dit. Jo m'agradaria començar recollint i enfilant la que ha dit la Maria Àngels sobre el treball de recerca. La importància de que aquest obrir la ment, plantejar-te problemes que tu no t'havies plantejat mai, perquè a nivell de batxillerat potser encara no pots, o a nivell de cicles formatius, encara no pots plantejar problemes que no s'ha plantejat mai ningú, que és algun afront amb una tesi doctoral, és la millor manera d'aprendre. I estic d'acord amb tu que les lleis a vegades intenten ser massa uniformitzadores, en el sentit que no hi ha una única manera d'aprendre, hi ha moltes maneres d'aprendre. I la universitat és aquell lloc on, afortunadament, tenim un marge bastant més ampli per poder-vos oferir aquestes mil maneres d'aprendre, de créixer en el coneixement, d'esdevenir millors persones, d'esdevenir millors ciutadans, d'esdevenir bons professionals. Per això sempre hem tingut aquest interès, i hem tingut aquest interès de, a més, fer-ho a través del Consell Social, com a òrgan que ajuda a connectar millor la universitat amb la societat, amb premiar els bons treballs de recerca. Perquè, mireu, se n'haurien de fer no a segon de batxiller, se n'haurien de fer a primer, se n'hauria de fer a l'ESO, se n'hauria de fer a la primària. S'hauria de fer amb tots els nivells, perquè és de les millors maneres d'aprendre. Jo confio en que això ho pugueu viure directament a la universitat, a la nostra universitat. M'agradaria molt que allò que us interessa sigui una part dels ensenyaments que nosaltres oferim, que de fet cobreixen un espectre molt ampli. M'agradaria que forméssiu part d'aquesta comunitat que avui en dia tenim de més de 14.000 estudiants, dels quals n'hi ha 1.000 que són estudiants de doctorat que es dediquen a fer només recerca, dels quals n'hi ha 1.000 més que són estudiants de màster que estan fent quasi recerca, i que poguéssiu disfrutar d'una manera d'aprendre que és una manera oberta. No us dic que sigui fàcil. Els professors som una mica punyeteros, tots. Els que han pujat aquí ho són, els de la universitat també. Però, esclar, és que s'ha de fer treballar. Vull dir, qui no corre no guanya una cursa. Qui no sua la samarreta no té el plaer d'haver arribat al final. No us estic dient que sigui fàcil, però sí que sigui interessant. Suposo que ara també molts de vosaltres, bueno, esteu en aquest procés de pensar què m'agradaria fer, o ja mig m'hi he trobat implicat i ara no sé si és ben bé això.
no patiu. La universitat, escolliu la carrera que escolliu, és una gran porta a un món que és molt més ampli del que us podeu imaginar. Algú ha dit, diu, és que d'això no ens n'ensenyen durant l'ensenyament convencional a la secundària. Jo hi tenia molta curiositat. Ni tan sols a la universitat ensenyem totes les professions que existeixen. Mireu, les universitats catalanes, totes, fem cada 3 anys una enquesta d'inserció laboral trucant als estudiants i preguntant-los quant temps fa que vas acabar la carrera, quant temps fa, no, perquè ja ho sabem, que els encastem al cap de 3 anys, eh? Quant t'ha costat trobar feina, quant t'ha costat trobar feina, on treballes, quin tipus de feina fas. Un 30% de les persones, en promig, dels 20.000, dels 50.000 estudiants que acaben cada any a tot Catalunya, ens diuen que treballen d'una feina que no és la feina que ells s'havien imaginat, perquè no és una feina a la que només hi entrin la gent que ha fet aquella carrera. Dit d'una altra manera, és normal que estiguis en un lloc treballant i el que tens al costat, fent la mateixa feina que fas tu, va fent una carrera diferent de la teva. Per tant, tingueu aquesta mentalitat oberta, tingueu aquestes ganes de conèixer coses noves, tingueu l'ambició d'ampliar el coneixement. Aquesta ambició, i ho deia molt bé la Montse, la volem transmetre també al món de l'empresa. És imprescindible pel progrés social que no només els universitaris i els acadèmics tinguem aquesta curiositat, perquè la curiositat, al final, perquè sigui bona socialment, ha d'acabar creant nous productes, noves empreses, nous processos, ha d'acabar creant valor econòmic. La recerca, i deixeu-me que amb això acabi, la fem fonamentalment per 3 qüestions. La fem per augmentar el benestar de la població. Hi ha coses que fem que tenen aplicació directa per a les persones. Aquí, per exemple, s'ha parlat d'alguns exemples dels temes relacionats amb la millora de la salut, amb la millora de les persones. La recerca la fem per augmentar la nostra capacitat de generar valor social econòmic, fer nous productes, fer nous processos, estalviar energia. La recerca també la fem per ajudar a la millor organització social. Crec que vosaltres, ara que ho heu tastat, jo us convido a que tingueu ganes de venir a la universitat, tingueu la visió no només de fer un grau, sinó de fer un màster, de fer un doctorat, de tombar el món, de poder-vos relacionar amb investigadors d'altres àmbits, i això és el que nosaltres amb molt de gust us podrem oferir. Jo, per acabar, només deixeu-me afegir una anècdota. El Xavier deia, pels que no sou de Reus, us explicaré que és el centre de lectura. Jo us diré, pels que som de Reus, això és un lloc on ens han fet un fart de vindre-hi amb la canalla a veure teatre infantil o de vindre-hi al cineclub. Per tant, és part de la vida familiar de moltes de les persones que hem viscut aquí, i jo estic molt content perquè ara, com que tenia la canalla una mica més gran, feia temps que no hi venia. Vull dir que ha estat una oportunitat magnífica de poder compartir en aquest escenari tan bonic aquesta estona amb vosaltres. Enhorabona als premiats, enhorabona als pares, enhorabona als professors. Sobretot, als professors, moltes gràcies per animar en aquests joves a desenvolupar-se d'aquesta manera. I ja per acabar, a mi em toca la part més bonica de totes, que és tancar l'acte i no oblidar-me de dir-vos que esteu tots convidats a una copa de cava dalt al primer pis, eh? Vull dir que hem de sortir del teatre i pujar dalt al primer pis, on podrem compartir una copa de cava. Moltes gràcies, enhorabona i endavant. Abans, però... Farem una fotografia de família, pregaria als alumnes i després a totes aquelles persones que han participat, ja sigui com jurat, ja sigui com tutors i, òbviament, les autoritats, que pugéssiu i ens poguéssim fer una fotografia tots junts. I també el Toni, que ha conduït a l'acte.